Hola i benvinguts a Produccions X Ferrer. Jo em dic Xavi Ferrer, d'aquí el nom del canal, i sóc la persona que està darrere de la càmera en cada un dels vídeos que hi ha penjats al canal. Primer de tot, us haig de donar les gràcies pels 500 subscriptors que, com us vaig dir a l'especial 400, em feia molta il·lusió arribar a una xifra rodona com són 500, així mig miler. I com us vaig prometre, faria aquest especial revelant la meva cara al públic, que a vosaltres. I doncs això, aquest sóc jo. No m'ho hauria imaginat mai. Quan vaig començar el canal era el 2009 i el primer vídeo que vaig penjar al canal, que tenia un altre nom, es deia Limenai, era un vídeo de la cercavila d'Espígol, de la festa major de Geltrú. Era un vídeo que es veia les diabletes i no sé, era un estiu que m'avorria i vaig crear el compte i vaig penjar uns quants vídeos. El primer va ser aquest, de les diabletes, i vaig penjar uns quants més de la festa major de Vilanova. Me'n recordo un del drac de Geltrú, Diables de Vilanova i poca cosa més. Quan vaig veure que a la gent li agradaven els vídeos i començaven a tenir visites 100, 200, 300, 500, 1.000, i a hores d'ara crec que estem a les 15.000 d'aquests primers vídeos, vaig dir, uau, espera Xavi, que aquí pots fer alguna cosa xula. Tenia una càmera que només em deixava gravar 1 minut. Era una càmera digital, però d'aquestes antigues. Així que els primers vídeos per això només duran com a molt 1 minut. És a dir, no podia gravar més, ni tenia no les ganes, sinó les eines o la manera d'editar els vídeos. Vaig pensar un nom. Jo què faig? Jo faig vídeos. Produccions i el meu nom. Xavier Ferrer, no. Xavi Ferrer, no. X Ferrer, ja està. I des d'aleshores vaig canviar el mòbil per una càmera que és la que us vaig ensenyar en l'anterior vídeo, de l'especial 400, que és una estil GoPro, és una càmera esportiva. I doncs hem arribat fins on estem ara. Ja més de 500, de fet, ja són més de 500 subscriptors. I res més a dir-vos, només que moltes gràcies, que Produccions X Ferrer som tots nosaltres, jo que faig la feina i vosaltres que la disfruteu. Jo seguiré treballant igual, o millor, tot el que pugui, intentant millorar els vídeos, la qualitat, intentant fer-ne més, anar a més llocs, i res més. Jo seguiré endavant. Espero que vosaltres també seguiu amb mi, que la nostra petita família creixi, i això, sobretot donar-vos les gràcies infinitament. Ara ja s'aproparà la festa major de Vilanova, així que els propers vídeos ja seran això, s'apropa ja l'època forta i la que més m'agrada.
Doncs res més. Moltes gràcies per estar aquí, per estar subscrits al meu canal, per mirar els meus vídeos, donar-me els likes i tot això que, no sé, em fa molta il·lusió haver començat aquest projecte i veure com va creixent. Estic molt content. Així que no m'enrotllo més i de nou moltes gràcies i bueno, el que s'acostuma a dir, no oblideu subscriure-vos si encara no ho esteu, deixeu el vostre like, compartiu el vídeo i si voleu més coses us recordo que tinc pàgina de Facebook, pàgina d'Instagram, Twitter, no, això no sé si es pot dir per YouTube, però també estic a Vimeo, que allà crec que només tinc 3 vídeos de música i teniu tots els enllaços aquí a baix a la descripció del vídeo. Doncs res més, moltes gràcies. I aquí ja està allà i ja està, i l'he fet tot seguit, està bé, no?